Us presento el dret català de consum. Aquesta obra pretén explicar, en català i des del dret català, les institucions més directament vinculades amb el que coneixem, amb el que s'anomena el dret de consum o el dret de protecció de les persones consumidores. Concepte legal de consumidor, deures d'informació precontractual, clàusules no negociades individualment, etc. etc. En aquesta obra els textos són molt directes i defugen de les grans construccions doctrinals. Les lliçons, a més d'aquesta dinàmica o d'aquesta dimensió, diguem-ne, didàctica, també tenen una clara vocació pràctica i d'aquí que cadascuna d'aquestes lliçons s'acompanyi d'unes conclusions finals i d'uns casos pràctics comentats. En aquest volum hi ha un clar predomini del dret privat respecte del dret públic, que tot i així també hi és present, i es fan, quan escau, les degudes referències al dret privat europeu i al dret estatal, encara que, insisteixo, el punt de partida sempre és el dret civil català de consum, en el que hi té un evident protagonisme el Codi de Consum de Catalunya. El dret català de consum és una activitat que s'emmarca dins de les tasques desenvolupades per la càtedra UB, Agència Catalana de Consum, Estudis de Consum i Resolució Alternativa de Conflictes. Els seus destinataris, a més dels estudiants de qualsevol assignatura directament o indirectament vinculada amb el dret de consum, són tots aquells que vulguin o els hi calgui capbussar-se en aquest sector del nostre ordenament. Us convido i us animo a fullejar-lo. Gràcies.